Sí, era la primera vegada que participava a la festa dels fesols. No cal dir que menjar-ne sí que n'havia menjat. I bueno, em sembla que és molt simbòlica, no? Una festa on celebrem una cosa bona de menjar, un producte de la nostra terra que ens agrada a nosaltres i que agrada a tothom, que és el que estem fent. Estem ensenyant al món que construïm un país que el fem per nosaltres, però el fem també per tots els nostres conciutadans, a començar pels europeus, però també per tot el món. Pensem que el món serà més ric, més divers i més interessant si la diversitat, si l'especificitat catalana hi podem constar com a tal. I ara tenim una tasca, que és d'aquí el 27 de setembre, sumar molts vots en favor dels que defensen la independència del nostre país.